Bona nit. Passaran a la història com les eleccions dels emprenyats. I el cabreig és de proporcions continentals perquè afecta més o menys mesura a tots els països d'Europa. Arreu de la Unió es nota un malestar profund contra els governs nacionals i contra la forma com es dirigeix la Unió Europea. La solució, coincideixen tots, és que cal reorientar-la, però algú sap cap a on? Perquè pugen els extrems crítics i baixen els partits hegemònics tradicionals. Plegats, conservadors i socialdemòcrates encara sumen la majoria, però hauran de treballar molt units si no volen que l'Europarlament més fragmentat de la història sigui també el més inoperant i imprevisible. Connectarem amb Brussel·les, on sopen els líders europeus. Veurem si entonen un mea culpa i esperem que entre canapé i canapé ens diguin quina és la solució després de les eleccions. Més Europa o menys Europa? També en aquest programa, sembla una paradoxa, portem 2 dies lamentant-nos de la Unió Europea i oblidem que els que no hi són només somien en entrar-hi. És el que ha passat a Ucraïna, on el candidat pro-occidental ha guanyat clarament les eleccions. Anirem també a Kiev per saber si la victòria de Petro Poroshenko, l'anomenat rei de la xocolata, pot desencadenar la greu crisi. De moment, Rússia no li tanca del tot les portes i, malgrat ser un oligarca de la vella escola, molts creuen que és la persona clau per reunificar el país. Per què? I acabarem amb més connexions i eleccions. L'última ens portarà fins al Caire, on davant la poca participació electoral, el règim ha decidit allargar un dia més les votacions. De totes formes, les guanyarà el mariscal al-Sisi, la nova cara de la vella guàrdia. Li preguntarem a Albert Elfa per què els egipcis prefereixen l'estabilitat dels militars a la democràcia. I els grans triomfadors de les eleccions europees són, en primer lloc, Matteo Renzi, conegut ja com a Super Renzi, ha obtingut el percentatge de vot més important a tota Europa, un 41%. Després del partit de Merkel, l'esquerra italiana serà qui més diputats aportarà a l'Europarlament. En segon lloc, Marine Le Pen multiplica per 4 el percentatge del 2009 fins al 25% dels vots. La República Francesa ja no tornarà a ser la mateixa perquè aquesta dona no para de tenir més bons resultats cada cop. I en tercer lloc, Nigel Farage, la retòrica hàbil i tendenciosa d'aquest antieuropeu declarat ha captivat milions de britànics i recordin, el 2017 hi ha previst un referèndum per a la sortida del Regne Unit de la UE. I aquests altres que veurem són els grans perdedors, aquells que realment han fet el ridícul en aquestes eleccions. En primer lloc, François Hollande. En 2 anys ha passat del 51 al 14% dels vots. Tot un rècord que li fa merèixer el punt més alt del podi. Després, uns que pràcticament desapareixen del mapa, els liberals britànics han pagat altíssim ser el soci de coalició de Cameron. Només un dels 11 eurodiputats que tenien s'ha salvat de la crema. I finalment a Grècia. Recordaran que també durant dècades hi havia un partit socialista anomenat PASOK, que fins i tot va guanyar el 2009 amb el 34% dels vots. Diumenge va caure fins al 8% dels vots. 6 exemples del terratrèmol que han provocat aquestes eleccions i que, Francesc Serra, anem a Brussel·les, ara estan analitzant els líders europeus amb un sopar. Creus que tenen idea de cap a on han d'orientar la Unió Europea? Més Europa o menys Europa? Doncs aquesta pregunta, com tu dius, la decidiran els estats. Això encara és un club d'estats més que una Europa dels ciutadans i aquí cadascú té la seva idea. Per exemple, el Regne Unit, a Holanda, posen molt l'èmfasi amb el mercat únic, amb el lliure comerç. A l'Europa de l'Est és més la pau, la seguretat. A l'Europa del Sud era, fins fa poc, l'economia. Per tant, cadascú té la seva concepció d'Europa i aquí és on hi aboquen les seves frustracions i també els seus desitjos. Més integració? Doncs difícil. El que hi ha hagut ara, sobretot en els últims anys, és més coordinació entre estats. Ho hem vist amb la crisi de l'euro, amb els fons de rescat, amb tota la supervisió bancària. Això és sobretot coordinació entre estats. Per tant, i aquest pot ser un dels perills dels pròxims anys, podem veure una Europa de 2 velocitats, una molt al voltant del nucli de l'euro i que continuï endavant i una altra que se'n quedi fora per pròpia elecció. Aquí tenim el Regne Unit, tenim Suècia, tenim Polònia que està al mig. Polònia ha dit que vol l'euro però que encara no, fins que no sigui una opció segura. Per tant, podem trobar-nos en una Europa que d'alguna manera aposti per la integració per temes concrets com l'economia, però que no vagi molt més enllà.
Aquesta Europa a dues velocitats desvirtua una mica el que és l'essència i la voluntat teòrica de la Unió Europea, no? Sí, però això sempre ha estat una història, una tensió entre els estats i les institucions europees, és a dir, per una banda tenim el Parlament Europeu, que seria el lloc on s'expressen els ciutadans, però això no és una democràcia representativa. Els parlaments de cada estat tenen també tota la legitimitat, per tant tenim el Parlament per una banda, els estats per l'altra i la Comissió Europea al mig. En els últims anys és cert que ha renunciat a tenir un perfil propi i cada vegada està més a prop dels estats. Per tant, aquesta tensió és la història mateixa de la Unió Europea, això és des dels seus inicis i ho continuarà sent. Ara què podem veure? Podem veure canvis amb la governança, podem discutir sobre competències, però finalment la dinàmica sempre serà la mateixa, una tensió entre els estats i les institucions europees que representen els ciutadans. I Francesc, una dada interessant és saber si les europees han servit per castigar severament els partits en el govern i en contra del que pugui semblar n'hi ha molts que tampoc en surten tan malparats. Ho podem veure en aquest mapa. Aquest és el mapa dels governs actual, amb el seu color polític, i veurem com la majoria ha aconseguit guanyar les eleccions. Alemanya, Espanya, Itàlia o també a països com Àustria, Finlàndia o Polònia. En canvi, aquests són els que han perdut. Els veiem a França, al Regne Unit, a Portugal, on s'han imposat els socialistes, o també a Croàcia, Txèquia, Bulgària, han guanyat els conservadors i a Grècia també l'esquerra de Syriza. També han perdut en partits que governaven a Holanda, Bèlgica o Dinamarca, on és important l'augment de l'extrema dreta, que ha guanyat amb un 27% dels vots. Francesc, aquesta proliferació de colors ha deixat el Parlament Europeu més fragmentat de la història. I per començar, ni el Parlament, crec, ni en tots aquests caps que tens reunits d'estat, que tens reunits al teu darrere, sembla que tinguin massa clar qui ha de ser el pròxim president de la Comissió. De moment no hi ha consens. Ara, això que comentaves fa un moment del càstig als governs, també tenim present una cosa, des que va començar la crisi financera, el 2010-2011, només continuen 9 caps de govern dels 27 que hi eren fa només 4 anys. Per tant, aquí hi ha hagut molta renovació, hi ha hagut càstig als governs en les eleccions de cada estat. Com deies, el consens no hi és. Avui David Cameron ha arribat aquí a Brussel·les dient que vol un president de la Comissió Europea que miri al futur, cap als reptes de futur de la Unió Europea, cap als canvis que han de venir i no que miri al passat. Això és una referència implícita però molt clara cap a Jean-Claude Juncker. El Regne Unit no vol ni en pintura. Ara Jean-Claude Juncker està buscant suports, tindria, per exemple, a Suècia al seu costat, hem de veure si Holanda també. Per l'altra banda hi ha Espanya, que ha donat avui un suport molt explícit a Juncker en boca de Mariano Rajoy. Alemanya és més tèbia. Aquí tenim un xoc democràtic, un xoc de legitimitats. Per una banda tenim el Parlament i per l'altra tenim els estats. Com sempre, aquesta tensió. Qui és més legítim? Un eurodiputat o un candidat a les eleccions europees votat democràticament aquest diumenge o els caps de govern i els caps d'estat que han estat votats als seus països també en eleccions democràtiques? Aquesta és la pregunta i aquesta és la tensió que sempre ens trobem aquí a Brussel·les. I per tant, Francesc, tu què preveus que podem acabar tenint com a futur president de la Comissió Europea? Un dels noms que hem sonat tant, que eren els candidats oficials, o potser al final s'acaba desvirtuant aquest projecte i es treuen algú de la butxaca i fan un altre candidat, un altre president de la Comissió que no és pas cap dels 6 que hem vist aquests últims dies de campanya? Avui, d'entrada, aquest vespre, de la cimera en sortirà un mandat a Herman Van Rompuy, el president del Consell Europeu, per fer de negociador, una mica a l'estil belga, fer de negociador, de facilitador, d'intentar trobar un nom. No en sortirà un reconeixement explícit de que Juncker, com a guanyador de les eleccions, és el primer que ha d'optar a intentar reunir majoria, perquè això podria sentar un precedent, i els estats no ho volen. No ho volen per què? Perquè el Parlament Europeu ha anat una mica massa lluny també en aquesta aposta, ha fet una aposta molt forta perquè Europa tingui una veritable democràcia representativa, ha anat molt allà sense el vistiplau del Consell Europeu, sense el vistiplau dels estats, que es troben ara amb el dilema d'haver d'aprovar, de donar llum verda a un candidat que ells no volien. Què pot passar? Doncs que, com deien aquí els últims dies, que els líders europeus vegin que és molt difícil d'ignorar aquesta aposta democràtica, que poden, diguem, encara deslegitimar més les institucions europees, just en un moment en el que necessiten és recuperar la credibilitat. Per tant, potser opten
tant optaríem per intentar donar confiança a Juncker, i si no és possible, si el Regne Unit continua amb aquest veto, que sembla ara com ara molt explícit, s'ha esforçat molt en filtrar que David Cameron que vetaria a Jean-Claude Juncker, doncs si no és així, tenen un mes per buscar un candidat alternatiu. Es parla de Christine Lagarde, però França ja hauria donat a entendre que no la vol veure tampoc davant la Comissió Europea, per tant, potser una candidata de consens com a dona seria la primera ministra danesa. Però ho veurem, serà un mes de moltes negociacions a porta tancada, d'emmarcadeig de càrrecs, segurament la pitjor manera d'intentar recuperar la credibilitat davant l'opinió pública de les institucions europees. Sí, plasmem ara sobre el mapa el paper destacat que han tingut en aquestes eleccions els populismes i l'extrema dreta europea, que han tret eurodiputats en gairebé la meitat dels estats membres. En 4 països han tret més d'un 25% dels vots, i això és inèdit. A França, al Regne Unit i a Dinamarca, on han guanyat les eleccions, i a Itàlia, entre la Lliga Nord i Beppe Grillo, també superen aquest llistó del 25%. Després, en posicions destacades han quedat Àustria, Holanda, Hongria o Grècia. En aquests països han tingut entre un 7 i un 20% dels vots i han quedat segons o tercers. I finalment, han tret resultats més modestos a Polònia, Lituània i per primer cop a Alemanya. També, finalment, a les nòrdiques, Finlàndia i Suècia, per bé que aquí han tret menys escons del que s'esperava. Francesc, una última pregunta molt ràpida. Aquesta irrupció de l'extrema dreta i els populismes és històrica, no havia passat fins ara, però què s'espera que facin aquests grups a partir d'ara a Europa? D'entrada al Parlament Europeu, poca cosa, perquè no és un grup homogeni, és a dir, fins i tot Marine Le Pen ja ha dit que ella no vol ni sentir a parlar de mantenir converses amb els neonazis alemanys, amb l'Alba Daurada a Grècia o amb Jobbik, el partit hongarès, així que veiem que fins i tot Marine Le Pen té uns mínims, té uns estàndards, així que en qualsevol cas el Parlament Europeu no podran formar una majoria o un grup que pugui bloquejar, sinó que faran servir el Parlament Europeu d'amplificador, d'altaveu, per dirigir-se al seu públic, al públic de cadascuna dels seus països. El que sí que segurament podran fer és condicionar la política europea des dels seus estats, és a dir, ja ho hem vist en França, la victòria de Marine Le Pen ha portat a François Hollande a demanar canvis a escala europea, a venir aquí a Brussel·les demanant canvis. Per tant, segurament la victòria del UKIP al Regne Unit o de Le Pen a França condicionant la política dels seus països, i els seus primers ministres vindran aquí a reclamar canvis, perquè avui ho hem vist, tant Cameron com Hollande culpen a Europa, traspassen la responsabilitat dels seus fracassos electorals a la Unió Europea. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per tota aquesta feina que estàs fent des de Brussel·les. Bona nit. Els voltants de l'aeroport de Donetsk eren avui un escenari de guerra. Helicòpters, explosions, trets corredisses, una batalla de primer ordre que ha acabat amb les forces de l'exèrcit ucraïnès reconquerint l'aeroport i expulsant les forces prorusses. Resultat, això que veuen una pila de cadàvers, mig centenar de morts i un missatge. La contenció que Kíev havia demostrat fins diumenge s'ha acabat i ara sí que sembla decidit a llançar l'ofensiva per reduir els prorussos que pensen presentar batalla. Com de costum, Rússia ha posat el crit al cel, però és molt significatiu que Putin hagi reconegut els resultats i el guanyador dels comicis, el magnat Petro Poroshenko. Malgrat la violència, doncs, sembla que la tensió estaria baixant. Anem fins a Kíev, allà hi tenim a Lluís Caelles. Bona nit, Lluís. Alguns observadors fan la reflexió que aquestes eleccions i el resultat sí que poden suposar un punt d'inflexió favorable a la resolució pacífica d'aquesta crisi. Per què? Jo penso que al abordar aquesta reflexió després de les eleccions cal tenir en compte 4 eixos. El primer, el país ha tapat, si més no una mica, la via d'aigua de la inestabilitat. Si s'hagués anat amb una segona volta, és possible que els resultats siguin molt més ajustats entre el primer i el segon, i això ens hauria donat un president amb les mans més lligades per actuar. Poroshenko no està lligades i, per tant, és més lliure d'actuar políticament. Segon eix, molt important, no s'ha votat políticament, no s'ha votat ni partits polítics ni espais ideològics, s'ha votat a la persona. Així ho hem constatat al carrer. Poroshenko és un gestor eficient i eficaç, i la gent vol un gestor eficient i eficaç pel seu país. Tercer eix, molt relacionat amb aquest segon. L'espai polític que representa Rússia, la cosmovisió russa del món, ha desaparegut del mapa.
Abans era el partit de les regions, el de Yanukovych, el que incorporava aquesta visió aquí. Ara ha tret un resultat ridícul. Per tant, cal tenir en compte que les 3 primeres formacions o els 3 primers candidats són proeuropeus. I finalment, el darrer eix, molt important, la legitimitat. Les eleccions no han estat com haurien d'haver estat. Hi ha hagut 2 regions, Donetsk i Luhansk, on s'ha votat amb un 20% de les meses electorals, insuficient absolutament. Però cal tenir també en compte que a moltes regions de l'est s'ha pogut votar amb una relativa normalitat, que la participació a tot el país ha estat força alta i que l'Organització per la Cooperació i la Seguretat Europea ha validat les eleccions. Això deixa les mans lliures i la legitimitat no intacta, però molt sòlida al president per tirar endavant els reptes que té pendents aquí a Ucraïna. Poroshenko, doncs, sembla que té marge per començar a actuar políticament, però, Lluís, què pensa fer? Primer, per acabar de convèncer les regions separatistes de l'est que tornin al país. I segon, per evitar la fallida econòmica, perquè crec que les arques estan totalment buides, no? És una pregunta de difícil resposta, però els politòlegs i els consultors polítics amb els que hem parlat donen voltes amb una idea que pensen que és la que ha de dur a Poroshenko a tirar el país endavant. I és que Ucraïna es doti d'un nou contracte amb ella mateixa, el que coneixem com una Constitució. Una Constitució que hauria de deixar satisfetes a les parts que estan protagonitzant el conflicte ara mateix. Rússia, les regions de l'est i Ucraïna. Les regions de l'est, per què podrien quedar satisfetes? Perquè la Constitució, tal vegada, hauria de tenir un tall federal que els donés més autonomia. Rússia, per què? Doncs perquè aquesta Constitució de tall federal podria incorporar una clàusula que donés capacitat de veto a les regions amb afers prou importants, com ara incorporació a entitats supranacionals. Estem parlant de l'OTAN. I a Ucraïna què li aportaria? Doncs a Ucraïna li aportaria l'estabilitat necessària per tirar endavant. Pel que fa a l'aspecte econòmic, insisteixen que Poroshenko ha de pressionar Occident perquè segueixi ajudant econòmicament al país i alhora ha de negociar amb Rússia el deute del gas i el preu del gas, que són els 2 dossiers més importants econòmics que té amb Moscou, a part de la facilitat de comerç entre tots 2 països, que és prou important i que Rússia pot vetar. Poroshenko és un home possibilista, és un home que ha estat ministre d'Exteriors i, per tant, té un perfil adequat per encarar aquest tema. Nicolás Valle n'ha fet un retrat molt acurat amb els principals trets del seu caràcter. La victòria de Petro Poroshenko és el resultat d'un esforç per eludir les qüestions més problemàtiques en el moment més crític de la història recent d'Ucraïna. La seva tàctica, discreció, moderació i treball a l'ombra, tot dedicat a un sol objectiu, evitar les etiquetes que tothom associa als polítics locals. Oligarca. Ha sabut fabricar una imatge positiva dels seus negocis. La majoria dels seus beneficis provenen dels bombons de xocolata i els dolços. Poroshenko no es dedica ni al totxo, ni al petroli, ni a la banca financera, sectors àmpliament associats al poder. Potser no és un oligarca clàssic, però és un dels homes més rics d'Europa i ha utilitzat la seva influència per ocupar càrrecs polítics des de fa una dècada. Corrupte. Ha fet mans i mànigues per vincular-se a les protestes populars i va ser un dels grans patrocinadors de la concentració europeista de Maidan. Però el cert és que és un dels fundadors del Partit de les Regions, la formació més votada pels partidaris de Rússia, i va formar part dels governs de Yushchenko i Yanukovych. Radical. Poroshenko va financiar Maidan, però es va cuidar molt d'acudir a aquell escenari per llançar consignes i fer mítings. Va mantenir un perfil baix i va deixar que es desgastessin els altres. Fins i tot ha al·ludit als actes de campanya. És propietari de diversos canals de televisió, la qual cosa li ha permès difondre el seu missatge sense haver de donar la cara. Nacionalista. Va anar a Crimea per convèncer les autoritats regionals que es quedessin dins d'Ucraïna, però va ser increpat i s'ha oblidat d'aquell territori. Ha acusat Moscou d'instigar la revolta a l'est del país, però ja ha dit que vol normalitzar les relacions amb Rússia i que aquest serà el primer país que visitarà com a president. Poroshenko, discret, moderat, però també camaleònic, el candidat ideal en temps de crisi. Tres xifres sobre la repressió a Egipte des que els militars van enderrocar el president democràticament elegit Mohamed Morsi l'any passat. 1.400 morts, 15.000 empresonats entre islamistes i laics i 1.000 condemnats a mort. En aquest cas, la majoria germans musulmans. Les violacions dels drets humans, diuen les ONGs, són ara més flagrants que durant l'època de Mubarak. I tot i això, Occident mira cap a una altra banda. Milions d'egipcis, menys que fa 2 anys, però han anat a votar en unes eleccions boicotejades per l'oposició.
Què els passa als egipcis? S'han oblidat d'aquella revolució democràtica que va inspirar el món o és que estan tan cansats d'inestabilitat que només volen algú que posi ordre al preu que sigui? Per saber-ho, anem en directe fins al Caire. Allà hi tenim Albert Alfa. Albert, bona nit. A aquesta hora hauríem de tenir ja els primers sondejos, però al final la Comissió Electoral ha decidit allargar per sorpresa les eleccions fins demà. Tan poca gent ha anat a votar i això vol dir que els egipcis potser no confien tant en el Sisi com creiem? Doncs potser no tant. De totes maneres, els mitjans de comunicació el que diuen, tots pro Sisi, que el fet que hi hagi hagut una onada de calor molt forta durant el dia d'avui, a més de 40 graus, i el fet també de que molta gent donava ja des de fa mesos per fet que el president Sisi, ja ho deien així, doncs seria el pròxim president d'Egipte, ha fet que creiessin que no feia falta anar a votar i això ha tret molts vots de les urnes, ha fet que molta gent no hi assistís. També caldria dir que el Sisi s'ha mostrat durant tot aquest temps com petulant i ha anat com de sobrat. Ell creia que no calia baixar de l'autocar per guanyar aquestes eleccions. Per exemple, no ha participat en cap míting de campanya durant aquests 15 dies de campanya electoral. Només s'ha dirigit als seus possibles votants a través d'entrevistes a la televisió. I potser tampoc no ha agradat massa als seus possibles votants anuncis com el que havia fet de que potser hauria de retallar algun nivell de prestació social com mèdica o ensenyament. Per què? I ell mateix responia, perquè la caixa de l'Estat està buida. I això que durant tota la campanya ha utilitzat un to paternalista, populista, per exemple, es dirigia al poble egipci, i llegeixo literalment, com la llum dels meus ulls. Avui han aconseguit, i ahir, que a les votacions la gent pogués, en comptes de fer una creueta en el nom del candidat, i poguessin dibuixar un cor o posar-hi la paraula t'estimo. Tots aquests fets han ensucrat tant el candidat que potser al final la gent ja n'ha quedat una miqueta tipa i ha decidit que no feia falta anar a votar. Albert, malgrat això, quin creus que és el sentiment generalitzat al carrer respecte als militars? Es creu que són el mal menor i es prefereix un home fort abans que la democràcia? La gent té ganes, primer, que s'acabi d'una vegada els 3 anys que han passat d'aldarulls, de violència i de tenir el país absolutament remogut, de no tenir turistes, d'empobrir-se cada vegada més. Això, doncs, molts hi donen la culpa a aquest fet, a que hi hagi hagut molts anys de revoltes. Però el substrat d'aquest país continua sent l'ideari de la revolució. Una cosa és l'ideari i l'altra cosa és com s'ha dut a terme, el que ha costat portar-lo a terme, que no s'ha portat a terme. Doncs tot aquest alt cost social, polític i personal per la gent del país ha fet que vulguin estabilitat. I l'estabilitat pensen que la poden trobar amb el personatge del Sisi, un personatge, però, que es vol comparar amb Nasser. Nasser fa molts anys que va existir i aquell Nasser paternalista potser ara no es pot aplicar a la societat egípcia actual, que ja va assumir uns drets quan hi va haver la revolució. Van fer la revolució per alguna cosa, per recuperar la dignitat, per tenir nom, per poder anar a votar, per poder tenir representativitat, cosa que no tenien tampoc a l'època de Nasser. Per tant, ara sí que podria ser que volen més estabilitat i el nom de Sisi la representa, però no volen una tornada al passat. El personatge d'Abdel Fattah al-Sisi l'ha retratat en el següent reportatge el nostre company Joan Roura. 4 dècades i 2 continents separen aquestes imatges, però narren fets semblants. Presidents constitucionals nomenant caps d'estat major que els enderrocaran al cap d'uns mesos. Allende hi va deixar la vida. Mohamed Morsi fa front a la pena de mort. El general Abdel Fattah al-Sisi ja està a punt de succeir-lo en la presidència. Tot una jugada en 3 actes. A l'ombra del creixent autoritarisme amb què governaven els germans musulmans es va organitzar en qüestió de setmanes un moviment multitudinari contra Morsi, el primer president democràticament elegit de la història d'Egipte només feia un any. Subvencionada per l'oligarquia militar, la revolta civil permet al Sisi fer un ultimàtum al govern. En 48 hores, el 3 de juliol passat, surten els tancs al carrer. El president va a la presó i el Sisi es prepara per obtenir tot el poder. Es gira la truita. Ara són els germans musulmans els que es rebel·len. El Sisi comença la campanya electoral amb mà de ferro. Desallotjament a trets de les places del Caire. Uns 600 morts, milers de detinguts. I judicis en massa que ja han portat al corredor de la mort
més de mig miler de partidaris del president deposat. I love my country and my own people. Amb veu de vellut i ja amb indumentària civil, el Sisi ni tan sols ha fet campanya. Alguna entrevista televisiva, però sobretot absències administrades per ressaltar la seva superioritat. Ell ja va votar ahir, amb la victòria a la butxaca. Caldrà veure si arriba als 90% de Nasser, Sadat i Mubarak. Egipte ha perdut una oportunitat. Albert, i encara una última pregunta. A aquestes eleccions el Sisi és pràcticament l'únic candidat. Què se n'ha fet dels crítics, dels germans musulmans i dels joves revolucionaris? Els germans musulmans, com tu deies al principi, estan, la majoria de dirigents, morts o a la presó i amb condemnes a mort per moltíssims d'ells. A més, ells saben, els que queden, els que estan fora encara, que la població està en contra seva. L'actual règim ha aconseguit fer visualitzar com el gran enemic del poble, el gran culpable de tots els mals del poble egipci són els germans musulmans, i això el poble ho ha assumit. I ells ho saben i, per tant, costarà que tornin a aixecar el cap. Els joves revolucionaris també tenen els líders a la presó. Ells continuen treballant molt malament perquè tots els mitjans de comunicació els hi giren l'esquena, i ells saben que ara, a diferència de quan lluitaven contra Mubarak, ara tenen en contra l'exèrcit i també tenen en contra els mitjans de comunicació i, sobretot, la societat civil, els ciutadans que creuen que aplicar les mesures per arribar a uns objectius que havien intentat els joves revolucionaris l'únic que portava era el caos. Així els ha fet entendre el règim i els mitjans de comunicació. Albert, Elfa, moltes gràcies des del Caire. Nosaltres ho deixem aquí, acabem aquí al Món 324, com sempre, amb un recull de les millors imatges d'aquests últims 7 dies. Bona nit. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי. Podrán escoger entre quienes queremos el fin de la guerra y los que prefieren una guerra sin fin. ผู้ที่จะเดินทางเข้าออกประเทศ 2. เจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่ต้องปฏิบัติงาน Это не только газодобыча, это и газохимия, это гелевый завод, это новые предприятия.